difícil, també per la ciutat de Sabadell, per tothom, especialment també per nosaltres, pel món local. Però jo crec que una de les grans bones notícies d'aquest any 2020 és que malgrat totes les dificultats, malgrat la pandèmia, malgrat doncs, òbviament, la gent que hem perdut, ha sigut un any que en Clau de Ciutat no ens hem aturat. I per tant, tots plegats conjuntament estem aconseguint sortir-nos de plegats. Per tant, el balanç d'aquest que fem d'aquest 2020 és, com us deia, que malgrat la complicació d'aquest any, hi ha motius per somriure, hi ha motius doncs, per mirar el futur amb optimisme.